La veritat, com explicar-ho? Impressionant la temporada en Benigànim. Brutal. I com diuen tots, històrica. Com tot inici, allà per un 30 d'agost del 2020, en ple confinament, vaig aplegar a este meravellós poble. En l'ajuda d'Òscar, un diumenge, en un mogolló d'il·lusió, estava ja així. 2 setmanes de confinament. Vaja, que casualitat. Però bueno, primer la salut. Tant el club com el poble em van rebre genial. I és d'agrair. En un principi tenia que portar soles el nou projecte femení, però es va afegir el repte de dirigir el sènior masculí de preferent. Un repte per a mi difícil. Què tinc que dir d'estos xavals i xavales? Són fenomenals. Me ho han posat molt fàcil, no excepte de problemes i cabrejos, que crec que s'han gestionat prou bé. El femení vam anar de menys a més, fent molt bons partits, gran treball de totes. En masculí vam aconseguir molt justet l'objectiu de la permanència i el regal, per circumstàncies del Covid, de jugar uns play-offs d'ascens autonòmica. Es va començar regular, però es va canviar la mentalitat per la de disfrutar, disfrutar i disfrutar. I es va fer el que ningú s'esperava, guanyar 4 partits seguits molt merescuts per l'aptitud, les ganes i el companyerisme posat en la pista. A punt de fer més història pujant, però no va ser possible per molt poquet. Però bueno, sols vull des d'ací i en este àudio donar les gràcies al femení, als xics del grup de l'A i el B, a la junta directiva per la seva confiança en mi des d'un principi, perquè sé que van haver moments durs i sempre heu estat ahí, i de tot cor aneu a estar sempre en mi. Moltes gràcies al Club Bàsquet Benigànim. I sé que es veurem prompte, perquè allà on estiga sempre vos tindré molta estima i sou un gran club. Molta sort en tots els projectes que feu. No és un adeu, és un fins prompte. Un abraç a tots.